Una delegació del govern balear va viatjar a Cuba l'any 2000 quan Francesc Antich era president de l'executiu i es van reunir amb Fidel Castro. Avui han recordat els detalls d'aquella trobada. Fa més de 16 anys, al febrer del 2000, una delegació del govern balear, encapçalada pel llavors president de l'executiu, Francesc Antich, va viatjar a Cuba. Allà va inaugurar el casal balear i va ser rebut per Fidel Castro. La delegació de les Illes va compartir un sopar amb el mandatari cubà, que va demostrar tenir un ampli coneixement del model econòmic i social de les Balears. Era una persona molt atenta, molt xerradora. Hem de tenir en compte que vàrem sopar fins a les 4 de la matinada i fins i tot a les 4 de la matinada, quan sortíem per un gran corredor d'Espobau, a mig corredor, se va girar cap a jo i em diu: president, no hem xerrat de Varadero, i estarem mitja hora més allà drets parlant de la zona turística de Varadero. L'exdirector general de comunicació del govern, Jordi Bayona, recorda l'interès que va demostrar Castro per la situació de les Illes. Se volia enterar d'allò que passava, d'allò que passava a Mallorca, quina era l'estructura vital i econòmica a Mallorca. I mos ho demanava preguntant pels salaris dels mestres, quants pollastres se podien comprar amb un salari d'un mestre per fer el nivell de vida, el qual va, jo personalment va dur alguns moments apurats, perquè esclar, tenia que fer les divisions, restes, multiplicacions, traslació de pessetes. Just abans de la reunió, la delegació balear, Fidel Castro, va mantenir una conversa distesa amb els periodistes de les Illes, que viatjaven amb el govern per cobrir la notícia. Però Balear no estarà esperant a la independència, ¿verdad? ¿También? Estarán aspirando a una parte mayor de los ingresos, ¿verdad? Eso sí, eso siempre viene bien. De gallego, de asturiano. Fidel Castro va acceptar rebre la delegació balear perquè, tal com va explicar ell mateix, el de les Illes era l'únic govern d'Espanya amb un membre comunista, Eberhard Groske, llavors conseller de Treball.